Ciudad de Cultura, un torneo on 8 autores de la comunidad de todo el territorio se enfrentarán así a textos inéditos al cuadrilátero. Quin plaer quan l'aire t'entra en els pulmons, veritat? Com és que no gastes oxigen? No és una bogeria? Alguns vivim això no com un parc d'atraccions, sinó com un accés espiritual. És igual. 100 milions, caritat, i m'entra més mareig del que ja tinc. Tu també has gastat milions per venir ací. La gent que parla malament dels diners quan se'n gasta tants, em fa molta gràcia. Vols més aigua? Te la dono i no és caritat. Perdona, tens raó, m'he equivocat, és generositat extrema. Així tot és vida o mort, no? Si poguera regurgitar-la, te la torno. No vull que facis la cabra regurgitadora. Te la dono gustós. Beu més, per favor, sé que ho necessites. Em sembla increïble que puges sense... A veure, no t'enfades, així tots som germans. No som germans. En això també t'equivoques. Així hi ha... Així hi ha un fum de borregos ordinaris que volen extraordinaris i l'únic que desitgen són els likes i la puta foto. I provoquen esta espera que m'està matant. Els alpinistes i els turistes pijos que omplen la muntanya de merda no són germans. Els turistes pijos també ens juguem la vida.